El Tecnocampus acull dijous una jornada científica per posar en valor la recerca i la innovació en els àmbits de la salut i també de l'àmbit social. Es presentaran comunicacions de recerca per millorar la qualitat de vida en persones amb discapacitat i també persones grans. La jornada s'emmarca en el programa PECT impulsat per la Generalitat, que a Mataró es materialitza amb l'aposta per ser una de les ciutats cuidadora amb els col·lectius més vulnerables o per discapacitat o també per envelliment. Es presentaran un total de 80 projectes de recerca i innovació realitzats a Mataró i també a la comarca. També hi haurà una fira de la ciència i assistiran estudiants d'instituts per ampliar els coneixements sobre la recerca. Pere Clavé, director de recerca del Consorci Sanitari del Maresme, i Laia Serres, tècnica de la Fundació del Maresme, ho han avançat a l'entrevista de Mataró Ràdio. Un punt important de la jornada és aquest rendiment de comptes, explicant quines recerques hem fet, quins resultats hem tingut, quin impacte hem causat a les institucions i a la ciutadania. I, a més, per projectar-la en els propers 5 anys. D'alguna manera, demà explicarem tot el que hem fet, però també tot el que volem fer en el marc d'aquestes institucions i, per primer cop, en el marc d'una casa comuna, que és el CareCityLab, que és un nou instrument per la promoció de la recerca i la ciència ciutadana i les cures, que apareix a Mataró per continuar tota aquesta activitat que hem fet de recerca i innovació dins del PECT. De vegades en l'àmbit social hi ha molt poca recerca i, per exemple, en l'àmbit de la discapacitat la gent pensa en el que has dit abans, no? Una cosa molt més assistencial. No, no pensem tant en la qualitat de l'atenció que estem donant o de que es pot investigar per millorar aquesta atenció. Jo penso que aquest conjunt d'entitats que ens hem ajuntat hem pogut fer altres coses a part de que es veuran en allà reflectides, no? De com hem pogut treballar conjuntament, com ells ens poden ajudar a nosaltres amb el seu coneixement, com nosaltres podem aportar, doncs, el coneixement que tenim de les persones amb discapacitat, i crec que és una de les coses que es veurà demà.